Com va això de la màquina? Fer el tractament d'hemodiàlisi des de casa és ara possible gràcies a un programa liderat pel Consorci Sanitari de Terrassa. El servei de nefrologia d'aquest centre, en col·laboració amb l'Hospital Joan 23 de Tarragona, impulsa des de fa unes setmanes el projecte Hemodin. L'objectiu és oferir la possibilitat de tractar-se a través d'aquesta modalitat a tots els pacients de l'àrea territorial que pateixin algun tipus d'insuficiència renal. El primer requisit és estar motivat, voler fer una tècnica a casa. Això significa assumir el repte d'entrenar-se i adquirir coneixements sobre com funciona el monitor, com funciona la via d'accés al monitor i resoldre problemes. Hi ha pacients que, per diferents motius, doncs, no són autosuficients, no vol dir que no puguin fer la tècnica, sempre i quan disposin d'un familiar o d'un cuidador a qui nosaltres estem disposats a ensenyar. L'hemodiàlisi domiciliària és un sistema innovador que s'utilitza per substituir la funció renal que fan els ronyons. Un dels seus principals avantatges és que el pacient pot realitzar el filtratge de la sang de manera autònoma, sense necessitat de desplaçar-se a l'hospital. Després d'unes setmanes de formació, l'usuari aprèn a utilitzar la màquina i a punxar-se les vies per on circula la sang durant les 2 hores i mitja que sol durar cada sessió. Ja de per si, només entrar en diàlisi ja em trobo molt millor. O sigui, ja noto que el meu cos reacciona, o sigui, ja vaig eliminant toxines que abans no eliminava. Llavors això m'esperança molt a que quan ho faci a casa, això s'assumarà a que podré tenir una vida, doncs podré tornar a treballar i podré estar menys cansat per estar per la família. I clar, per això, quan m'ho van proposar i ho vaig anar veient, sempre obri una miqueta una via de tenir una normalitat. Com l'Ignasi, ja hi ha un pacient que ha finalitzat la seva formació i practica el tractament des de casa seva de manera totalment autònoma. El mateix projecte Hemodin està desenvolupant una plataforma digital per monitoritzar en tot moment les constants i les dades clíniques de l'usuari, facilitant el seguiment i l'efectivitat del tractament. Tot això, igual fa...